Això abans era una fàbrica. Encara conservem unes petjades en el sostre. Vam trobar restes de la fàbrica en el pati dels petits que van en un forat. Aquesta xemeneia estava quan hi havia la fàbrica. Encara hi ha les golfes, on abans hi vivien coloms. I ara està la nostra escola, l'escola Angeleta Ferrer. Aquí és on va començar la història de l'Angeleta Ferrer. Vam haver de canviar d'escola perquè estava en perill. Vam estar un temps a l'edifici Torre Llauder mentre construïen la nostra escola. Ara està així. Acaben de construir la nostra escola i estem molt contents perquè era el nostre primer any d'infantil. Ha vingut el Covid i estem confinats a casa. Jolín. Per fi, pugem a primària, sí! Aquí estem gravant com estem fent aquest curt. Utils 2, escena 2, gràfics, presa 2. Acció! Ja va ser. Comuniquen que han de traslladar l'escola i s'engega un projecte de construcció d'un nou edifici i provisionalment se'n van a l'escola Torre Llauder. Setembre de 2017 s'inaugura la nova escola. Aquesta és la plaça de la nostra escola, on hem passat bons moments. Quan érem més petits, menjàvem i canviàvem cartes sota el tobogan. Novembre del 2024. Comencen les obres. I així és com quedarà el nou edifici de la plaça. Si no haguessin construït l'escola, molts de nosaltres no ens coneixeríem i els records serien diferents. Ara estem construint un edifici i per això ens han tret un tros de plaça per deixar el material de les obres. El soroll de les obres ens molesta bastant quan treballem a classe. Això és el nostre dia a dia. Segurament, quan acabin les obres, ens tornaran el tros de placeta que ens van agafar.